Del casal parroquial a la fàbrica, de la versió masculina a la femenina i d'aleshores grup escènic del casal al Teatre Nacional d'Atenes. La sala Muriel Casals es prepara per a l'estrena aquest diumenge del Florido Pensil Nenes, un muntatge que fa 23 anys va triomfar a Santa Eulàlia amb els actors Pere Bonet, Pere Prim, Ricard Martín, Isidre Bonet i David Duran. I el que ara, també amb direcció de Josep Siurans, donen el seu contrapunt Montse Iglesias, Montse Brossa, Montse Martín, Imma Casals i Núria Martínez Petit. La història que expliquem en un 60% és la mateixa, no amb la totalitat, perquè la vida dels nens o dels homes i la vida de les dones en l'educació en ple franquisme no era ben bé igual, no era divertida en cap dels casos, tot i que s'explica tot de forma divertida, però probablement la de les dones era una mica més crua, més dura, i amb menys possibilitats, cosa que fa que tingui un punt més agre que no la versió masculina. L'obra es basa en l'escola franco-catòlica dels anys 50 i 60, amb to d'humor, però hi ha un missatge darrere molt, molt potent del tot el tema de l'educació, on la dona era molt sotmesa i on te podem comparar avui en dia com ha evolucionat aquest món i la dona en quin lloc estem. És tot un reflex d'un model de societat i de com ha evolucionat o no ha evolucionat fins ara. España limita al norte con el mar Cantábrico. Ei, i les taules de multiplicar. Dos por una, dos, dos por dos, cuatro, dos por tres, seis. Doncs estic molt contenta de fer aquesta obra perquè justament el meu pare també la va fer i el dia 16 de juny, que és quan estrenem, doncs farà 23 anys. I jo era molt petita, però me'n recordo. I res, molt contenta. El Teatre Nacional d'Atenes manté la caixa negra per la que va apostar el 2001, però ha renovat la resta d'elements que composen l'escena, començant per aquests pupitres que donaran molt joc. La companyia tanca amb el Florido Pensil Nenes una temporada intensíssima. En dos mesos i mig, del 8 d'abril al 16 de juny, haurà portat a escena quatre muntatges. Utopia, tot musical, el sopar literari i diumenge, aquesta crítica a l'ensenyament d'escoles al franquisme des del punt de vista femení.